El Sant Cristòbal continua complicant-se la permanència a la primera catalana, després de sumar aquest diumenge una nova derrota, aquest cop per 3-2 al camp del Vic. I això que els de Paco Maestre s'han avançat en el marcador. Néstor ha aprofitat una pilota morta dins l'àrea per fer el 0-1 al quart d'hora. Però l'alegria parroquial ha durat ben poc. Puig de Zens, 3 minuts més tard, ha fet l'empat amb una gran rematada de cap. Dos gols de Roger Segalés en el segon temps han posat el partit coll amunt per al Sant Cristòbal. El primer en el minut 58, en una acció d'autèntic killer dins l'àrea petita. El 3-1 ha arribat 5 minuts més tard, en un xut molt ajustat des de la frontal. Borja Zaplana, al contracop, ha donat emoció al partit, fent el segon dels agarencs en el minut 71. Tot i jugar els últims minuts amb superioritat numèrica per l'expulsió del local Pol Coll, el Sant Cristòbal no ha pogut emportar-se cap punt. La millor ocasió ha estat per a Pablo Prieto en el tram final del partit. Últims de la classificació, amb només 7 punts, els parroquials ja es troben a 10 de la salvació. Diumenge, els de Maestre reben la Jonquera al municipal de Can Anglada.